Durant 3 mesos, des d'Esquerra Igualada hem treballat intensament per elaborar de manera participativa el nostre programa electoral. Durant aquest temps han participat més de 150 persones per trobar solucions als reptes de present i futur d'Igualada. Reptes com l'habitatge de lloguer social, impostos justos i progressius, millors connexions, com millorar la neteja i el reciclatge, transformacions de la ciutat, polítiques socials, receptes per millorar el sistema educatiu de la ciutat, compromís amb la cultura, equipaments... Perquè som inconformistes, som els que creiem que Igualada pot ser molt més que una ciutat d'eslògans. I tot això ho fem amb molta gent, en equip, amb tu. Només així té sentit, i de fet, nosaltres no sabem fer-ho d'una altra manera. Una Igualada molt millor és possible i necessària. Fem-ho!